Falten 5 minuts a les 6 i tornem a ser amb vosaltres ara per explicar-vos de quina manera els alumnes d'alguns centres educatius de Barcelona s'acosten al comerç de proximitat. Es tracta d'unes visites que fa 3 anys que s'organitzen perquè els alumnes puguin conèixer de primera mà els oficis que hi ha darrere dels mostradors. Un equip del programa va seguir la visita dels alumnes de tercer de primària de l'escola Pau Vila, a la Cistelleria Siscar. És un comerç centenari que està ubicat a Hostafrancs. Bon dia. Bon dia. Aneu passant, que podeu seure per aquí. El mollo per fer el cul lo faig de vima. Que és com em va ensenyar a mi quan era petit. Es posen aquí sota. Ho farem fàcil, aquest cul, eh? Bueno, per això és el primer que vaig aprendre a fer quan tenia 5 anys. Sí. Sí, perquè veia el meu pare que treballava i jo em vaig posar a fer-lo sense que el meu pare em digués res. Jo li preguntava, això com va? I el meu pare se tornava boig per explicar-me. Això és el cor de la fusta. Tots els arbres, igual que tu, tenen un cor. I això és el cor de l'arbre o del vímer. O sigui, el trenar és un dels arts, podríem dir, els arts més antics. Trenar, trenar, sempre trenar. Aquest senyor sempre va passant un vímet per sobre de l'altre. Sempre fa això. O sigui, això ho faríem amb aquell, que és pelut. Veieu? Aquell d'allà. S'ha fet aquest cistell. Amb aquest és aquell altre color, el del mig. I aquest d'aquí és el vímet de color blanc, o la panera. Pot ser una panera. Són comerços de proximitat, per una banda, perquè és el model de comerç doncs, que com a ajuntament doncs, ens interessa promoure, és el comerç doncs, que cohesiona, que fa barri, que fa ciutat, i que per tant doncs, també volem doncs, que els nanos ho vegin, ho facin seu, que vegin que els comerciants doncs, són amics. Bueno, ja tenim el cul fet. Ara us l'ensenyaré. Jo li tallo les puntes que queden perquè ningú es faci mal. Bé. Veus? I em pensava que aquests cistells es feien amb una màquina. Aquesta tenda, a més, és molt antiga perquè fa 100 anys que està oberta. Sí, i a més sembla difícil, però després, quan ho fas, és una mica difícil, però quan ho vas fer, ja no et sembla tan difícil. Ha mullat els vímets i a més ha fet l'estructura i la fase. Ara sí que mulla, Aquí. Quan acabis el cistell aquest que estàs fent, sí. El vendràs? Ja t'ho dic, que lo puc vendre si me paguen el que jo cregui que val el cistell. Si em volen pagar molt poc, pues diré que no. Esperarà que vingui un altre que m'ho pagui el que jo vull. Home, si em paguen molt, a lo millor encara li podem fer un regalet i tot. Jo vaig pensar, què els hi donarem a aquests nens perquè se'n vagin contents i rebin un record de la botiga? I mira, vam dir, va, trenem la mèdula, que és fàcil, que es pot fer ràpid, i mira, i tots molt contents, la veritat, sí, sí. Va, tu primer, vinga, què? Home, que t'has guanyat, eh? Què és, tia? Jo crec que hi haurà per tots, eh? D'un amunt que hi haurà. Doncs fins aquí aquesta visita a la Cistelleria Siscar. En tenim una altra ara per fer amb la Maria Cinta. Avui anem a conèixer el Marc, que ens obre les portes del seu piset. És un espai de 60 metres quadrats que ha reformat i ha decorat ell mateix.